El pavelló de Sant Pere i Sant Pau acollirà per primera vegada un derbi de Superliga 2 entre el conjunt local i el Cèbol Torredembarra, punt i a part de la trajectòria vital del voleibol tarragoní, inèdit a latituds tan elevades com la segona divisió del voleibol. No hi ha secrets entre totes dues plantilles. Molts d'ells s'han compartit pista i projecte. Ara són rivals i TAC12 ho narrarà des de la grada buida i a peu de pista també aquest dissabte. Va ser un partit interessant, igualado, bastante. Vienen ellos de buen nivel de juego y de buenos resultados. Nosotros nos hemos recuperado de última jornada, así que espero que la gente va a disfrutar de su casa mirando el partido. Els grups de WhatsApp estaran bullint, no?, de memes i coses així divertides, però al final, quan entrem a la pista, doncs tothom voldrà guanyar i quan acabi el partit, doncs tothom serà amic i ja està. El Voli Sant Pere i Sant Pau només ha guanyat fora de casa i va aconseguir-ho dissabte remuntant un 2-0 en contra. El Cèbol ja ha sumat a domicili i encadena dues victòries des de l'arribada de Carlos Mora i Iñaki Bescós a la banqueta. Empatats a la taula, qui és el favorit? Favorito yo le dejo a ellos porque tienen jugadores con mucha experiencia que han jugado en Superliga 1, así que nosotros no vamos de víctimas, pero vamos a dejarlo todo para sacar el partido adelante. Seguir amb aquesta ratxa negativa que tenen a casa, però sent conscients que els favorits, clar, són ells. Són els que tenen l'experiència, són els que tenen, decenis d'anys a Superliga 1 i Superliga 2 i nosaltres som nouvinguts a la categoria. Els locals patiran les absències d'Isaac Baliño i Diego Roldán, mentre que els visitants comptaran amb tots els efectius. La transmissió en directe del Voli Sant Pere i Sant Pau Cèbol Torredembarra arrencarà instants abans de les 4 de la tarda d'aquest dissabte. Una jornada esportiva que continuarà amb el bàsquet en joc, on hi haurà connexions puntuals amb l'ADT Torreforta al picat de Lliga EVA i des de les 6 de la tarda.